S'obre la via Sineu Manacor. Xisco, crec que estic a punt de rompre aigües, Biel, trobes xatanars d'anar a pixar a punt de parir. Que vos sos, pare? Bé, jo crec que sí, però com que en Biel sempre s'ajunten hippies, perroflautas i republicans, ja no sé què de dir, Xisco, crec que tinc una contracció. Aniré a buscar el metge. Biel, me fan mal, la Berta. Xisco, el nen està llest. Clar, que llest, perquè sembla son pare. No, està llest per sortir. Soc el doctor Didac Tic, de Barcelona. Vaig fer la residència a l'Hospital de la Vall de Bronx. Xisco, un metge català. Que si no te va feta, te me farà. Tranquil, que també és el meu primer part, eh? Après l'epitafi ja pas de l'or. Epitafi, però si no és mort. L'epiladi. No, jo ben depilat de ca meva. M'he fet les sigles brasileres en la modalitat lingüística catalana. Deu haver dit l'epidural. A ell no li han feta. A jo sí. Per això tenc el cul més fort que la grassa d'en Botero. Tranquils, tot anirà bé. A menys quan ha dilatat. Li estic palpant el nasset. Ai, que petitó. Que això que toca no és el nas. L'aparell de súter està molt malament, si cau, obturarà les vies. Ja va caure fa 9 mesos a Sineu i ja ho veus. Llavors, no va ser buscat. No, va ser per accident i esperem que això no mos faci desxarribar per les afeccions. Bé, ja surt! Empanyi! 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 Sí, sí, sí. Ai, vostè no! Vostè! Ai, ja guaita el clítoris per l'angina! Ai, no va venir el cap per la vagina. És un tren! Se pareix a vostè? El vull agafar. El vull agafar. Oh, li posarem Palma Manacor desviament tartà. Que maco! Us pot fer una foto? Sí. Infermera! Una foto! Xucu, xucu, xucu. Xucu, xucu. Pipi. Foto. Sí. Oh, c'è de guapo. Diem, me pareix que ha arribat l'hora d'adoptar un tren elèctric.